tots els policies locals i tots els Mossos d'Esquadra actuarem tranquil·lament a les ordres de qui les hem d'actuar sense tenir cap tipus de conseqüència. Penal, és més, si té alguna conseqüència serà administrativa com a infracció molt greu perquè faci el contrari, no? Podrem celebrar el referèndum, guanyarà el sí, si Déu vol, el mes de setembre, doncs tindrem una altra.